Us convidem a descobrir el nostre poble, la Roca del Vallès, que consta de 3 nuclis de població. Gaudiu d'un recorregut ple d'entorns naturals que us enamoraran. Visiteu la ruta prehistòrica de la Roca, localitzada en els límits del Parc de la Serralada Litoral. En destaquem el dolmen de Can Gol, la Pedra Foradada i la Pedra de les Orenetes. Podeu fer la ruta pels camins i senders senyalitzats. No és estrany que amb aquest magnífic entorn natural comptem amb grans esportistes al poble. Ja endinsats al nucli amb més població, podeu veure l'edifici de Can Sol, construït per l'arquitecte Lluís Planes i Calvet i que avui esdevé l'actual Casa de la Vila. L'església de Sant Sadurní aplega el seu entorn al nucli antic de la Roca. És aquí on celebrem les nostres festes i fires més tradicionals, com la Fira de la Col i Tres Tombs. Us convidem a tastar la gastronomia local que trobareu arreu de tot el municipi. Sortint del casc antic, a la part nord del poble, es pot veure el Castell de la Roca. Però aquest no és l'únic. També tenim el Castell de Vilalba i el de Belllloc. Arribem a Santa Agnès de Malanyanes, nucli on us esperen grans tresors patrimonials com l'església de Santa Agnès, considerada bé cultural d'interès local. Molt a prop, podeu passejar per l'Horta de la Rectoria, espai emblemàtic per celebrar actes festius i culturals. No us perdeu l'aplec. Al mateix nucli podeu passar una bona estona visitant la Roca Village, espai comercial a l'aire lliure amb serveis per a totes les edats i gastronomia diversa. I molt a prop, practicar el golf. Creieu que ja ho heu vist tot? Doncs no. Al nucli de la Torreta podeu passejar pel Parc de Vall d'Oriol, on trobareu la Creu de Terme, lloc que ens marca cada any l'inici de la seva festa. Travessant els seus carrers, retrobem els camins rurals fins a arribar a la Miranda d'en Puntes. Gaudiu de la posta de sol. És fàcil visitar la Roca i gaudir d'algun esdeveniment, ja que tenim una àmplia agenda cultural, esportiva, gastronòmica i fires i mercats durant tot l'any. No dubteu, veniu per descobrir més indrets i secrets de la Roca del Vallès.